positiva que creix i que sobretot es manifesta que cada any els centres que voluntàriament s'escriuen al programa doncs creixen, no? I cada vegada són més. Nosaltres fem presentacions sobre el pla del frau, sobre el deute que aflorem, etc. Però també creiem fermament, igual que altres administracions tributàries, que la base de tot, en el fons, serà la pedagogia tributària. I en aquell instant o en aquell moment, com els expliquem als alumnes, que potser fem una reflexió de les conseqüències que pot tenir doncs, deixar fer frau, vaja. Per aquest motiu, quan es planteja una possibilitat com aquesta de donar suport a un projecte d'educació en temes financers adreçats a un ESO, ens sembla un complement perfecte. Prudència o ètica, no? Com deia el company de l'agència tributària, compromís, transparència. Aquests són alguns dels valors que des de DDA impulsem i que aquest programa formatiu transmet als seus estudiants d'una manera clara, pràctica i directa. Com els ensenyem allò que nosaltres sabem, allò que ens ha d'ajudar en el nostre dia a dia, a repartir les nostres petites finances quan tenim 14 anys, quan no se'l paga setmanal com fan els pares. Perquè després, el dia de demà, puguem anar pel món sabent-nos administrar. Els projectes que ens poden demanar diners no funcionarien si no hi hagués algú que els articulés, que són els voluntaris, tant per aquest programa com per molts altres programes com aquests. L'entrega del premi a les finalistes de Girona del tercer concurs d'infografies EFEC. I a través d'Estelles que ens van venir fent, doncs vam resumir les nostres paraules, que eren els pressupostos, els impostos i el classe senyor. Al llarg dels anys que he anat desenvolupant tasques del món laboral de la banca, i ara ja hi porto uns quants, havia pensat que feia falta que totes les persones tinguessin uns mínims coneixements financers per desenvolupar-se correctament en el seu dia a dia. La veritat és que després d'aquests 4 anys no em penedeixo gens d'haver-me involucrat. L'experiència, almenys per mi, ha estat del tot satisfactòria. Penso que la tasca que estem fent les voluntàries i voluntaris que anem diàriament a les escoles i instituts de Catalunya, a la llarga tindrà el seu, per venir que sigui fugit. Quan arribo a l'aula, el primer que explico és que si en algun moment de la seva vida se'n recorden d'alguna de les coses que jo els hi puc explicar, amb això em dono per satisfeta. Aprofito la benentesa per encoratjar i animar a tots i totes les persones que en algun moment han sentit la tentació de fer-se voluntaris i no han gosat. Que es llencin a la piscina és una experiència fantàstica i molt gratificant. Us ho garanteixo. Jo, per descomptat, seguiré fent de voluntària entre l'Institut Mudamany. Moltes gràcies a tots i totes. Em sembla que adquirim competències en aquest camp i sobretot aquesta transmissió de valors que els hi feu als voluntaris. Em sembla que aquestes dues coses són fonamentals i us reitero les gràcies específicament als voluntaris perquè esteu fent una tasca que valorem extraordinàriament bé a tots els centres. També donar les gràcies a tots els representants que el fan possible. Departament d'Economia i Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, entitats financeres i col·laboradores, centres participants i voluntaris, més concretament els tres voluntaris que van assistir a les jornades d'aquest curs. Com cada any, hem inclòs una breu crònica i resum dels tallers d'aquest curs que podeu trobar a la revista de l'escola. Que l'aprenentatge sigui alguna cosa que en aquest moment diem molt perquè és fonamental, és que sigui realment significatiu. En diem que sigui competencial, que sigui competent. Les persones, quan aprenem, li donem sentit si sabem per què ho estem aprenent, per què ho podem utilitzar i que ho podem fer al servei de la comunitat. Que estem ja en la 6a edició del programa en els centres d'ensenyament secundari, en la 4a edició en els centres de formació d'adults i, d'acord amb les enquestes, després del temps d'aquests anys, ens trobem que un número rodó, un 96% del professorat valora positivament que el voluntari imparteixi un taller.